Proposta del grup socialista, creació de comissió d'investigació accident metro. Bueno, com tots sabem, el dia 3 de juliol del 2006 va ocórrer un dels accidents ferroviaris més greus que han passat en Espanya i en Europa. L'accident del metro de València de la línia 1. En l'accident faltaren 43 persones, entre elles una veïna de Catarroja, i van haver 47 ferits. La comissió d'investigació durà escasses 2 setmanes, on en el temps s'ha demostrat que faltaven informació i informes. El resultat d'aquesta comissió va ser que l'accident va córrer per un excés de velocitat i, com no, per culpa del maquinista. En aquesta comissió es va ocultar moltíssima informació. Es va vetar la intervenció de perits independents que pogueren aportar algo de llum a aquesta targeria. I el que demanem en aquesta moció i que pensem que les víctimes ho mereixen és que se creï una nova comissió on es coneguen les deficiències tècniques, econòmiques i de gestió que pogueren ocasionar l'accident. Que sigui una comissió que no tinga pressa en tapar el que va ocórrer i que no tinga cap tipus de vetos per a que s'averigüe tot i es depuren les responsabilitats pertinents. I els acords que demanem és instar a les Corts a la creació d'una comissió d'investigació sobre l'accident de metro ocorregut a València el 3 de juliol del 2006 perquè amb els nous elements, dades i informes que ara es disposa i no es va comptar, en el seu moment es pugui investigar i conèixer el que realment va ocórrer. I sol·licitar així mateix que aquesta comissió es constituïsca antes de que finalitzi l'actual període de sessions de les Corts, establint un termini màxim de 3 mesos des de la Constitució per a la conclusió dels seus treballs i la presentació dels resultats al ple de la Cambra. Bé, dir que per a aquest consistori el més important de tot aquest tema és les famílies, la gent que va perdre la seva vida i volem fer costar el reconeixement i recordo a les víctimes. Però el que no poden comprendre, sí que poden comprendre a nivell familiar, però no a nivell polític, que se pense que se puguen treure fins partidistes com està ocorrint en diversos pobles d'alrededor. Nosaltres així no tenim, a nivell Catarroja, no tenim ningú inconvenient ni tenim res que amagar. De fet, el Consell no està ficant ninguna objeció que si algú considera que pot aportar noves proves s'actua en conseqüència. Però a més, avui o ahir, no me'n recordo ara cert, vaig estar llegint que la Fiscalia està estudiant reaperturar el cas, amb la qual cosa no entenem la comissió d'investigació quan ja la pròpia Fiscalia vol obrir el cas per lo nou que ha eixit. Per tant, deixem treballar a la justícia i quan isca la justícia se determinarem. Bueno, jo perpleja, me quede en les intervencions del Partit Popular i en les actituds que per a mi freguen la desvergonya. Vostè diu que molt recorda les famílies i molt recorda les víctimes. Mire, el millor record que vostè li pot fer a les víctimes és que se faci justícia, que encara no s'ha fet i han passat un fum d'anys. I encara no se les ha fet justícia. I vostè me parla de fiscalia. Mire, una qüestió són les responsabilitats jurídiques i penals, que aquestes aniran al juzgat i ja veurem ahí el que passa. Però més important que les penals estan les polítiques, les responsabilitats polítiques. I per això fa falta una comissió d'investigació, perquè s'ha vist i s'ha demostrat, i ara el que se veurà penalment és si totes les mangarrufes que se varen fer en aquesta comissió d'investigació tenen conseqüències penals, perquè se sap que ahir la gent anava a llicionar, que n'hi havia paraules que no se podia dir, que n'hi havia coses que se negaven i no eren de veres, que n'hi havia tècnics que estaven assessorant els testimonis. Això s'ha dit públicament. I si no haguera sigut de veres, vostès haurien denunciat. No ho han pogut denunciar perquè tot el que s'ha dit públicament sobre la comissió d'investigació és de veres. I vostès juguen com sempre. Sí, molt en record, molt de missa, molt de tal, molt de qual, però responsabilitats cap.
Perquè la veritat és que vostès, quan de l'accident del metro, el que volien era tapar-lo ràpidament perquè estàvem en la visita del papa. Clar, i no volien vostès que se tapara un evento tan important, m'entens, per uns morts en un accident del metro. Un accident del metro que és una vergonya, perquè se sap que si s'haveren gastat una quantitat ínfima al costat dels 30 milions que se gastaren en la visita del papa, segurament aquestes persones no haurien mort. I si vostès no tingueren por a que això s'averiguara, vostès serien els primers que voldrien que se creara una comissió d'investigació. Perquè si uno té clar que el que ha fet està ben fet, no té por a comissions d'investigació. És com les compareixences d'aquest Ajuntament, que per molt que les demanem, vostès volen estar callats. Jo ho dic jo perquè jo sí que he comparegut així, quan se me demana una compareixença. Perquè una persona que no té res que amagar, el que vol és comparèixer i donar la cara. I aquesta és la diferència que n'hi ha en un partit com el meu i un partit com el vostre. Que ni compareixen així els regidors, ni se donen explicacions, i les comissions d'investigació se volen tapar. Ah, que se me va llevar la paraula? M'estic centrant a veure, la moció demana una comissió d'investigació del metro. En què vols que me centre? En què vols que me centre? En què no voleu que se n'hi hagi una comissió d'investigació de l'accident del metro. No puc ser més explícita. I que si vostès tingueren clar que l'actuació ha sigut correcta, serien els primers en voler fer una comissió d'investigació. Evidentment, nosaltres anem a votar a favor. Bé, Compromís va votar a favor, però va votar a favor recordant-li al Partit Popular que això no és una idea dels partits polítics. Els partits polítics de l'oposició estem donant la veu a una associació de víctimes del metro que està reclamant que se reobriga una comissió. Per tant, no és una qüestió política, senyor Miguel, és una qüestió de gent, de víctimes, que les seues paraules de caritat, ho lamente molt, estem amb les víctimes. Si una víctima fora familiar seu, voldria responsables. I això és el que volen aquestes persones, responsables. I el que volen és que el senyor Cotino doni la cara. I no faci el ridícul com fa ridícul en els mitjans de comunicació. I el que volen és que polítics del Partit Popular, després de 43 morts, no tiren la culpa al pobre conductor del metro que va morir. És molt fàcil i la veritat és que és molt vil aquesta actitud de no assumir responsabilitats. Perquè el Partit Popular és el gran mestre de no voler assumir cap responsabilitat. Ara resulta que som la comunitat autònoma amb més dèficit. Nosaltres no som responsables. Després d'estar governant anys i anys. No tenim cap tipus de responsabilitat. Se comprem mestratges, se comprem tot. Per tant, al final no és cap responsable. Les comissions que fan vostès és una pantomima i una burla als ciutadans i les ciutadanes. I són els mitjans de comunicació, afortunadament els pocs mitjans de comunicació que aconseguissin denunciar determinades coses, les que almenys estan descobrint esta gran trama, que no se li pot dir d'altra manera, on determinades persones estan jugant amb famílies de les víctimes i oferint-los treball i oferint determinades coses. I això és el que volem que se descobresca i això és el que volem que s'investigue. I per tant, si vostès no volen, ho diuen amb tota la tranquil·litat del món, però no vagin en què resulta que nosaltres estem instrumentalitzant-ho políticament. No sé qui estarà instrumentalitzant políticament, si nosaltres així des de Catarroja, en l'oposició, o el senyor Cotino fent el que està fent. Moltes gràcies. Bueno, jo per acabar i per a tancar, era contestar-li només al senyor Miguel, comentar-li que així en ningú moment ha fet jo ninguna referència a ningú color polític. Estem tratant una moció que està afectant a moltes famílies d'ací de València. A mi és algo que me toca prou de prop, no tinc ningú familiar, però treballo en aquesta empresa, vaig perdre un company i no vull que se pense que és per algo polític. Així se trata en tot el respecte a totes les víctimes que tingueren aquest accident. L'únic que se demana és que s'investigue, jo no demano ningú cap polític. El que vull saber és què és el que va ocórrer en aquest accident.
Jo, per sort o per desgràcia, sí que conec moltes coses del que passen allí dins i el que vull és que s'aclarisca. No vull ningú responsable polític. I la via penal està actuant i està actuant per aquestes mentides que se varen fer en aquesta comissió d'investigació. ¿Vale? Entonces, aquestes persones sí que van a tindre les seves responsabilitats i les tindran d'una manera penal. Però el que se té que fer és fer una investigació per veure si n'hi ha deficiències tècniques, deficiències d'organització i deficiències de personal o de lo que n'hi hagi. Això és la investigació que se té que fer i això és la comissió en la que se té que aprovar tot això. ¿Vale? I jo acabé ja així. ¿Votos a favor? ¿En contra?